Never mind, I'll find someone like you. I was nothing but the best for you. Don't forget me, I remember you said sometimes it lasts in love, sometimes it hurts inside. Hola, què tal? Estem des de Xunant. La veritat és que els últims dies no he gravat massa. Per no dir quasi res, perquè estem exprimint els últims moments que ens queden així. I treure la càmera pues, se'ns oblida pràcticament per una altra any. I només l'estem traient, només estem utilitzant la càmera en moments puntuals quan anem a veure algun musical. La cosa és que quan estava passant els vídeos a l'ordinador m'he donat compte de que sempre gravem lo mateix. Tenim com una espècie de ritual a l'hora de gravar en els musicals, per tant, us anem a explicar així en este vídeo quin és el ritual. A l'arribar al teatre, gravem per fora i gravem un poc la façana i el que seria l'edifici per fora. ¿Sí, Leia? Pues después, ¿quién es el segundo vídeo que fem en tots els musicals, Lea? Pues se sentem a les butaques Se sentem a les butaques i gravem allò per dins i me grava a mi, en plan, hola Laia, on estem? tal qual, el vídeo de les butaques, sempre. On estem, Laia? Ah, mira, en un teatre. En el Queen's Theatre. Què anem a veure? Los Miserables. One day more. Another day, another best. On estem, Laia? En el teatro... Prince Edward. Ese. I què anem a veure? Aladdin. I estem just davant de la tenda de Price and Son, la tenda de Kinky Boots. Preparada, Laia? No. I després, una vegada, per últim ja, una vegada hem vist el musical i no hem gravat res perquè estem disfrutant-lo i emocionant-nos, i sim fora, tots els dies, anem a l'Stage Door, a la porta per on eixen els actors i se fem fotos en ells i estem xerrant en ells, que tampoc ho gravem, però una vegada ja ha passat tot, gravem. I ahí què comentem? Lo guai que ha sigut i lo majos que són tots. Lo guai que ha sigut i lo bajos que són tots, i això és el final del dia pràcticament. No vas a jugar, pochito. I acabem de veure... Es que éramos súper majos y es que es como, no, yo quiero ser tu amiga. Acabem de veure els Miserables i de fet se l'anem a creuar. Que guai. See you guys, good night. I el que està darrere de nosaltres i acabem de saludar com de tota la vida és Jan Valjean. És fantàstic. I... Uau, ha sigut increïble, increïble. Supermajo, hem estat xerrant amb ell de lo que hem fet, de què hem vingut a fer, de què s'ha preguntat. Es que es como, no pot ser que tu et has estat allà fa no res a Idal fent com la meva vida sencera en plan de... A més a l'escenari és una cosa molt bàrbara. És brutal, i que ara és que si siga com, hola amics, saps? Acabem d'eixir de veure Aladdin. i hem pogut parlar en els actors, hem parlat en el que feia de Bob Black, en un dels lladres d'Àgrava, i hem parlat amb Michael, que era el geni, que tenia moltíssima pressa, Sí, i amb perquè com el seguim en Instagram, pues... Jafar, i tenia molta pressa perquè hem I vist... damunt, mos ha donat les gràcies
gràcies perquè com hem sabut això Sí. i li hem dit que se n'anara a l'aeroport tranquil. I ja és la segona vegada que veig a la Dean i Laia la primera, què t'ha paregut tota? Molt guai. Superguai, és increïble. Jo vull tots els pantalons dels senyors Gilson. Laia està enamorada del vestuari de la Dean. Increïble. Estem dient això en tots. Però quin subidón. Ha sigut molt guai. I damunt del prota era com, és molt majo. I hem vist a Ezequiel. A més resulta... Ballarí de com serà l'ESO. I això, anem a dormir i demà més. Capilla.